la Nàdia, tu ets l'encarregada de màrqueting, oi, de la Laia? Exacte. Explica'ns com veus aquest Sant Jordi. Què esperes? Espero que sigui un dia molt alegre, estem tots supercontents, ens encanta el Sant Jordi. Treballem molt, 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 molt les setmanes abans, hi ha molta histèria i el dia de Sant Jordi es fa superació segona nit. I creiem que anirà bé, creiem que anirà bé. Ha sortit el sol, que això també ens agrada molt, és una bona senyal i pensem que serà un bon dia. Me n'alegro, esperem que així sigui. Gràcies! Adéu! Bueno, ara mateix estem a Plaça Catalunya, esperant entrar a la cua de Patrick Ness, i com ja podeu veure hi ha molta, molta gent. No es pot. Exacte. No es pot. Com qualifiqueu-la? Estem molt nervioses, perquè som una mica fans, ella més que jo, però som fans, i bueno, ja aquí, a Plaça Catalunya. Pues vinga, molta sort, noies! Igualment! Sembla que, bueno, que sí, ja la cosa s'anima molt, però molt. Pues molt bona sort i molt bon Sant Jordi. Gràcies.
Irene. Hola, Mauki. Hola, Misha. Com esteu? Una mica esgotada. Hola, Bernat. Què tal? Com va el dia de Sant Jordi? Quines firmes heu aconseguit? Doncs he aconseguit tres firmes. La de Carles Santos, el llibre de Mentira. La de Javier Ruiz de Simón Calvajo, el llibre de Nemesis. I la de Jordi Serra i Fabra, el llibre de Mareu Sigui el meu cor. Uau, quin rècord, i tu, Mauki? Doncs jo he anat també a la firma de Javier Ruiz de Simón Calvajo i tinc dos llibres que hem firmat, a la Sàmana, a la Trilogia Electro. I després he estat acompanyant la gent a les firmes. Tranquil, que li truca l'àudio. Gravant-lo amb ells, com ho fa, les aquest Sant Jordi tan bonic. Aquí al costat hi havia el Sant Jordi, un drac, una princesa, una esposa. Hola! Hola, heu vist el meu Sant Jordi? És preciós, és preciós. Gemma, estem aquí a la llibreria, bueno, a la parada de la llibreria Laie, i voldria preguntar-te, tu com a llibretera experta que ets, què és el que més t'agrada de Sant Jordi i el que resulta més estressant? Per mi el més estressant és el muntatge, la preparació per arribar fins al dia de Sant Jordi. I el que més m'agrada és disfrutar com esteu fent vosaltres, o sigui, viure tantíssima gent que li agrada llegir o que almenys compra llibres i que segurament se'ls llegiran. I per mi això és el més important, que tothom disfruti. Fantàstic, gràcies, Gemma. De res. Aquest 20 de Sant Jordi. Was it
second, a day or a year. When you began to disappear, do you remember the moment you started to know it was done? With a whimper, not a bang, not a lion, but a lamb. We just withered and died like a lily outside in the cold. Hola, nois! Què feu aquí enmig de la plaça Catalunya venent roses precioses? Venem molt roses i ens han sobrat i ara estem aquí regalant-les. Oh, i són per alguna causa especial? Sí, és per aquest estiu pagar-nos un viatge a Cracòvia. Ostres, doncs que us ho passeu molt bé. Gràcies. Adéu. Hola, estic aquí amb el Bernat. Estic amb llibres. Sempre s'ha dit, s'ha deixat caure. I estem valorant, de moment, com ha anat aquest dia de Sant Jordi. Molt cansat, però divertit i enriquidor. I al final els homes del temps tenien raó, eh? S'han ennubulat molt bé aquest cel. Maria hi ha blau, Maria hi ha gris. I què? Què és el que tens pensat fer? Acabar de fer aquest dia de Sant Jordi, Bernat? Jo anar a la signatura del Màrius Serra. Ah. Llibre res més perfecte a Hawaii. Ens el recomanes? No ho sé, perquè no m'ho he llegit pas. Doncs ja ens diràs què tal. Sortint de la pluma del Màrius Serra, segur que... almenys enganyo. Ja, ja, que asco, ja, ja. Doncs jo estic a punt d'anar a la firma del Kinister, l'autor de la Quique Esperuja, perquè em firmi el primer llibre que vaig llegir en castellà. Tinc molt bons records i serà algo molt simbòlic i molt especial per mi. Aquesta està la firma d'avui, no vull aquí per la firma. Ni per comprar roses ni llibres, ni per signatures, només. No, i també per viure aquesta experiència junts amb tots els llibres, clar que sí. Però ara anem a fer una volta aquí entrevistant, no sé, a qui sigui, o a l'Efna, o algú. Un bon pla. Doncs vinga, que acabem de passar un bon Sant Jordi. Slowly but surely your brain just blurred me away. Gràcies per dedicar-nos al teu temps. Com valores aquest Sant Jordi? Com t'ha anat? Home, jo crec que per definició Sant Jordi és la festa dels llibres, de la rosa i dels escriptors. Amb la qual cosa, jo crec que tot el que passa des que ens reunim tots a l'Hotel Regina fins que acabem de signar, tot és pura màgia. I ha estat un dia meravellós i fantàstic. Què és el que t'ha agradat més? Destaques alguna cosa en especial? Sempre les rialles dels lectors que d'entrada no tenen cara. Quan els hi poses aquesta cara és un moment absolutament màgic. Doncs moltíssimes gràcies, que acabis de passar molt bon Sant Jordi. Vines in the night. So this is the way that it ends, a half-hearted promise to always be friends. A glance at the floor, then you walk out the door to your life. With a whimper, not a bang, not a lion, but a lamb. Just withered and died like a lily outside in the cold. Finalment, el xàfec ha passat i el dia de Sant Jordi està a punt d'acabar. Però per a molts, el viatge de la lectura s'ha fet més que pensar. Moltes gràcies per seguir-nos i ens veiem el primer Sant Jordi. A l'any que ve. Oh.